es un contrato para adquirir 300 millones de dosis para el conjunto de Europa, de los cuales corresponderían a nuestro país 31.555.469 dosis. ¿Qué tal? España va a rebre al voltant de 31 milions de dosis de la vacuna contra la Covid-19 de la mà de la companyia AstraZeneca. Una vacuna que arribarà a Espanya en tres mesos de desembre i juny de 2021, ja que actualment es troba en fase de revisió per part de l'Agència Europea de Medicament. Una informació que analitzem de seguida, però abans repassem l'actualitat més destacada d'aquest dimecres, dia 21 d'octubre. El Diari Oficial de la Generalitat ha prorrogat 21 dies més les mesures de prevenció contra la Covid-19 a la nostra comunitat. La institució valenciana ha publicat l'ordre de la Conselleria que entrava en vigor la passada matinada. Entre les restriccions destaca l'ampliació del tancament de l'oci nocturn i la priorització del consum en taula en bars i restaurants. Realmente nos está afectando bastante a todos y el problema es que la gente creo que no es consciente de lo que está ocurriendo. A la comarca d'Esports Sanitat ha confirmat que el brot de coronavirus detectat a la localitat de Morella aquest cap de setmana ja compta amb almenys 10 contagiats, unes xifres que previsiblement augmentaran durant els pròxims dies. Com es comptàvem, Espanya rebrà en tres mesos de desembre i juny de 2021 31 milions de dosis de la vacuna contra la Covid-19. Una vacuna de la companyia AstraZeneca que en l'actualitat es troba en fase de revisió per part de l'Agència Europea del Medicament. De les dosis comprades pel govern central, 3,1 milions arribaran al desembre si el fàrmac d'AstraZeneca supera tots els filtres de seguretat. Ho ha anunciat aquest dimarts el ministre de Sanitat, Salvador Illa, en una roda de premsa posterior al Consell de Ministres, en la que ha indicat que aquests 31,5 milions de vacunes, que seran el doble de dosi, serviran per immunitzar a uns 15 milions de ciutadans. És un contrato per adquirir 300 milions de dosis per al conjunt d'Europa, de los cuales corresponderían a nuestro país 31.555.469 dosis. Las recibiríamos entre los meses de diciembre, las recibiremos entre los meses de diciembre y junio del año que viene. En concreto, el mes de diciembre está previsto, si no hay ningún retraso, que recibamos 3.155.547 dosis. El Diari Oficial de la Generalitat ha prorrogat 21 dies més les mesures de prevenció contra la Covid-19 a la nostra comunitat. La institució valenciana ha publicat l'ordre de la Conselleria que entrava en vigor la passada matinada. Entre les restriccions destaca l'ampliació del tancament de l'oci nocturn i la priorització del consum en taula en bars i restaurants. A més, es permetrà habilitar zones delimitades en la barra sempre que es garantisca la distància de 1,5 metres amb un màxim de 4 consumidors per grup. Les reaccions no han tardat en produir-se. Realmente nos está afectando bastante a todos y el problema es que la gente creo que no es consciente de lo que está ocurriendo porque no, las medidas que toman no son las correctas, entonces pienso que esto va a ser un poquito duro. Mal, como todo el mundo, no lo puedo negar, pero bueno, es lo que hay, es por la salud humana y hay que concienciarse socialmente. A més, ahir també coneixíem que el govern central planteja decretar un nou estat d'alarma per tal d'imposar un toc de queda per tal de frenar els contagis. Una informació que ha suscitat tot tipus d'opinions. Yo creo que la primera medida es responsabilidad individual, ¿no? Por lo tanto, creo que habría que concienciar a todos los jóvenes y a todos que cada uno tenga que hacer lo que responsablemente tiene que hacer y si no hay más remedio, pues es posible que haya que recurrir a métodos más drásticos, ¿no? Hombre, al final vamos a tener el toque de queda en las dos ciudades, eso está claro, esto no va mejor, va peor. Entonces, pues veremos a ver, el futuro solamente lo saben unos cuantos. Yo creo que tenían que cortar para que esto bajara un poco, porque hay mucho COVID. Hombre, prohibir siendo la misma provincia yo veo un poco absurdo, es poner un toque de queda o alguna cosa de estas que obligue a no moverte de tu casa, porque mientras que puedan moverse libremente, estamos en un país libre, teóricamente. Entonces, poner barreras no encaja. Y más cuando somos hermanos.
Més coses. CESIF ha tornat a mobilitzar-se per una sanitat pública digna. El sindicat ha convocat manifestacions a totes les comunitats autònomes. L'objectiu és visibilitzar i donar suport a professionals que treballen i lluiten cada dia en l'atenció personalitzada al nostre país. Per això, els membres del CESIF de la comunitat consideren necessari un augment de la inversió en atenció especialitzada. Nuestras reivindicaciones son, desde el punto de vista del usuario, tenemos que tender a la normalidad y tenemos que crear plazas estructurales para conseguir dar esa asistencia sanitaria que se merecen los usuarios. Los profesionales tienen carencias desde el punto de vista de lo que han sufrido, tienen responsabilidad y queremos también evaluaciones de riesgos psicosociales para todo esto superarlo. Tenemos que avanzar para que el virus no nos alcance. La pandèmia de la Covid-19 ha canviat inevitablement les nostres vides. Si podrem reunir-nos al Nadal, si es decretarà un nou estat d'alarma o si recuperarem l'oci nocturn a la nostra comunitat, són algunes de les qüestions que preocupen als valencians. Bueno, un poco complicado de situación de la gente, como gente viene con miedo, comprar, no bien como antes, hay poco movimiento. Tenemos que estar más pendiente de que gente que vaya con gel, que ponga guante, con mascarilla, situaciones difíciles. Con la misma intensidad que hemos vivido todas las demás etapas, sobre todo prevención, mucha prevención y las prácticas habituales que hemos aprendido durante este periodo de tiempo para intentar mantener esa higiene para todos los usuarios de la farmacia, para todos los pacientes. Yo creo que va a ser un poco inevitable que esto ocurra porque tenemos esa tendencia, procuraremos ser todo lo estrictos que podamos ser con las normas y tener la esperanza de que aparezca lo antes posible la vacuna. Ojalá apareciera en diciembre para que en Navidad pudiéramos reunirnos todos. Pero si no es así, pues igual las fallas ya las celebramos todos juntos, sin este problema. Creo que no lo sé 100% seguro, pero creo que no, porque a lo mejor no veo tantos contagios como las otras comunidades y también son más grandes y todo, y yo creo que no, esperemos que no también. Igual se pueden contagiar de día que de noche, lo único que la gente tiene que estar un poco más concienciada, unirse en grupos, si tienen que estar cenando en un sitio hasta las 12, pues con cuidado y manteniendo la seguridad y poca gente, pues aún se puede hacer. Lo que no se puede hacer es aglomeración de gente, llenar un restaurante e ir a discotecas, todo eso, pues no. A la comarca d'Esports Sanitat ha confirmat que el brot de coronavirus detectat a la localitat de Morella aquest cap de setmana ja compta amb almenys 10 contagiats, unes xifres que previsiblement augmentaran durant els pròxims dies. A Forcall també s'han detectat diversos casos. Des de l'Ajuntament informen que per ara hi ha almenys 4 positius perquè Sanitat continua realitzant les proves a tots els contactes i en la mateixa situació es troba Cintorres. La localitat compta amb un positiu i tot i que els contactes directes han donat negatiu, s'estan duent a terme diferents proves per a descartar qualsevol contagi més. Els contagis d'origen social de Morella i Cintorres també han afectat directament a diversos alumnes de l'IES Els Ports, on hi ha alumnes de diferents classes confinats. Per ara, tots ells s'han produït fora de l'àmbit educatiu i, per tant, no s'ha hagut de clausurar cap aula. Per contra, l'escola infantil continua tancada a una de les seves aules i en les darreres hores s'ha confirmat el positiu d'un dels xiquets del centre. Bé, anem coneixent les dades que va actualitzant la Conselleria de Sanitat. El dilluns ja anunciàvem la detecció d'un nombre important de positius i com va traslladar ahir la conselleria, de moment són 10, ja podem avançar que aquesta xifra anirà en augment, no?, degut a les proves PCR que s'han realitzat als contactes directes i que algunes d'elles pues, malauradament també són positives. A més, l'Ajuntament decideix avui en Junta de Govern les sancions per saltar-se algunes previsions pel coronavirus com veure la via pública. Les passades setmanes, per part de la Guàrdia Civil i Subdelegació del Govern, se'ns han remitit un total de 14 denúncies a l'Ajuntament
i tal com marca la normativa, doncs és l'Ajuntament qui té el règim sancionador d'aquest tipus de denúncies. I al respecte, doncs, evidentment, avui en la Junta de Govern local que celebrarem, doncs, se n'han aprovades aquestes sancions. D'aquesta manera, Cintorres comptaria amb un cas positiu, Forcall amb 4 i Morella amb 10, unes xifres que podrien augmentar en les pròximes hores i dies un cop obtinguts els resultats de les proves PCR. També a Morella, l'Ajuntament avança cap a un model de transport sostenible i ha instal·lat 2 punts de càrrega elèctrica de vehicles a la zona d'aparcament dels llavadors. L'Ajuntament de Morella avança cap a un model de transport més sostenible amb la instal·lació de 2 punts de càrrega per a vehicles elèctrics en la zona dels llavadors municipals. És un projecte molt interessant perquè, bueno, és... diguem, són els cotxes del futur, els cotxes elèctrics i, bueno, energia límpia que facilitarà, pues, que la contaminació sigui menys en el nostre món, no? Per tant, és una cosa necessària, molt interessant, molt convenient i per això, pues, estem en aquest projecte col·laborant en EMSA, en Electra del Maestrazgo, per a que sigui realitat aquest projecte. Amb la posada en funcionament d'aquestes dues estacions, es donarà servei als veïns i visitants que tenen un vehicle elèctric i que cada vegada en són més. En estos moments s'està fent un enllaç soterrat perquè l'electricitat puga arribar fins a les dues estacions. El que estem fent així és anem a, se van a col·locar així un poste de recàrrega que serà per a dos places i és un projecte que estem col·laborant en l'empresa elèctrica, en Electra del Maestrazgo, que són els qui fan el treball i qui col·loquen aquestes torres i des de l'Ajuntament, pues, estem en col·laboració amb ells per a procedir a la realització. Se tracta d'un projecte que està recolzat també per la Diputació Provincial, per la Diputació Provincial de Castelló, i en el futur, pues, serà qui ens facilita també i ens donen a conèixer quines van a ser la torre que se va a instal·lar. Finalitzat aquest procés, es col·locarà el punt de càrrega que tindrà capacitat per a 2 cotxes de manera simultània. I aquesta setmana s'ha celebrat el ple ordinari de la Diputació de Castelló, on s'han aprovat 4 importants declaracions institucionals, entre elles la regulació de l'oci nocturn. La Diputació de Castelló ha aprovat en el darrer ple ordinari una declaració institucional de suport a l'oci nocturn per determinar les actuacions que posaran fi a les pèrdues ocasionades arran la pandèmia. Tanmateix, s'insta a l'ens provincial a crear una taula de treball i al Consell a posar en marxa un fons de contingència destinat a finançar part dels costos fixos que comporta el manteniment dels negocis durant el temps que es mantinguen tancats. La proposta impulsada pel PSPB i Compromís ha estat avalada pels 2 partits en l'oposició, PP i Ciutadans. D'altra banda, la Diputació ha aprovat per unanimitat el suport a la demanda de millora i renovació dels trens de Rodalies per a la província. En aquest sentit, la diputada Charo Miralles reclamava que aquestes solucions es vegin també reflectides en els pressupostos de 2021. Lo que sí que han de fer, i li reclamaria que reclamessin als seus companys diputats i diputades al Congrés, és que apoyen els pressupostos generals de l'Estat, perquè en els pressupostos generals de l'Estat és on realment estan les inversions per a comprar els trens que necessitem. Està clar que nosaltres volem que els trens paren a Santa Madalena de Polpís. Faltaria més, el nostre amic Sergio Bou ho reclama. No tots els trens, evidentment, és un poble de 700 habitants, però sí 2 o 3 trens al dia, i per supost que ho donem suport. I sobretot que se recuperen els trens regionals, els 12 trens d'anada i 12 de tornada que teníem abans de la pandèmia. Per què? Pues perquè realment la demanda ha baixat en aquest temps que no hi ha hagut classes universitàries i que la gent ha estat en teletreball o ha estat confinada, però ara és necessari que se tornin a recuperar i així ho reclamarem i per això hem donat suport a la seva moció. El ple també ha aprovat una modificació de crèdit per a l'adhesió al Fons de Cooperació de Municipis Turístics. A Castelló es repartiran al voltant de 2,5 milions d'euros entre els ajuntaments de la província en relació a la població de cada municipi i el seu nombre de places hoteleres. I la Diputació de Castelló som els únics que hem, l'única diputació que anem a participar en el fons i posarem 1.227.000 euros. Al final n'hi hauran 2.500.000 d'euros que els nostres municipis turístics de la província se podran
podran optar a aquestes ajudes incondicionades i que respecten la majoria d'edat dels ajuntaments, que és el que volem, que ens vinguin aquestes ajudes i nosaltres, dins dels nostres criteris, com a ajuntaments, pues, emplear els diners en allò que considerem oportú cadascú. En la sessió també s'ha aprovat les declaracions institucionals per a garantir la competitivitat del sector citrícola, la celebració del Dia de la Xiqueta o el del Dia Internacional de les Dones Rurals, així com una modificació de crèdit de 18.000 euros per a sufragar el proveïment d'aigua a Vilafranca i cobrir les despeses assumides durant l'estiu per l'Ajuntament de Vilafranca per a l'arribada d'aigua neta fins a les llars. A Alacant, el mal estat d'algunes platges i calés del Campello continua preocupant a l'Ajuntament. Ara l'objectiu és tractar d'averiguar la procedència dels abocaments. El estado de las playas y calas del Campello sigue preocupando al Ayuntamiento. Ahora el objetivo es tratar de conocer de dónde proceden los vertidos que se han detectado en las aguas del litoral. Los análisis que se está haciendo por parte del Ayuntamiento es que están todos correctos y lo que, justamente lo que me he dicho, tenemos que averiguar al hacer la retirada del cañizo es de dónde vienen esos vertidos, pero hasta que no se retire todo el cañizo no vamos a poder averiguarlo. Desbroce del lugar y también retirada de las embarcaciones varadas en la arena de Cala Baeza. Un primer paso que esperemos que se continúe con la parte que le corresponde a Capitanía Marítima de Costas, que es la retirada de las barcas que están dentro del mar. Pero creo que el esfuerzo ha valido la pena para que se vea el compromiso que tiene la Concejalía de Medio Ambiente en la recuperación de este espacio. Y tras la retirada de todas las barcas, se plantea un proyecto para demoler el actual espigón y crear uno nuevo que no perjudique el entorno. Crear un nuevo espigón para que pueda regenerarse la playa con los arenales por las mismas corrientes del mar. El Ayuntamiento del Campello espera poder tener acondicionada esta zona de playas en el plazo de 2 años, en los que se trabajará para poner a punto esta zona de costa que ha sufrido el paso del tiempo y el impacto del ser humano. Panoramis, un dels edificis més emblemàtics de la ciutat d'Alacant, s'ha reinventat com a Workspace Internacional, situant a la ciutat d'Alacant com a una destinació internacional de negocis. Panoramis, uno de los edificios más emblemáticos de la ciudad de Alicante, se reinventa y nace Panoramis Life and Business, un workspace de carácter internacional de más de 25.000 metros cuadrados que posiciona a la ciudad de Alicante como destino internacional de negocios. Que os aseguro será el más importante de la próxima década para la ciudad de Alicante. Convertir Panoramis en un referente internacional. Vais a ver el nivel del talento que hay en Alicante y de lo que son capaces las empresas alicantinas cuando se unen y unen fuerzas. Nos hemos puesto en el foco de todo el mundo. El reto era eso, transformar un centro comercial en un centro empresarial. Se prevé su apertura en julio de 2021. Supondrá una inversión cercana a los 12 millones de euros y generará 1.000 puestos de trabajo directos y otros más indirectos. Al final es traer empresas a que vivan en nuestra ciudad, a que puedan aprovechar todo lo que nosotros ofrecemos a nuestros turistas. Es una cuestión de unir, de sumar estrategias. La experiencia que tenemos en el turismo es envidiable en todo el mundo. Nosotros tenemos que ser capaces de atraer a esas empresas y ofrecerles todo lo que le ofrecemos. La estructura como tal del centro no se modificará, se realizarán en varias fases y en ellas se crearán varios despachos de coworking, un diseño que será industrial, pero siempre respetando el paraje del puerto. Contará con salas de reuniones de distintos formatos, de distintos tamaños, para dar servicio a todas las personas que contraten estos servicios. Y además contará con un auditorio con capacidad para 240 espectadores. Por otro lado, en la última fase, la más ambiciosa, se desarrollarán nuevos espacios de trabajo en la planta baja del centro, así como una serie de servicios gastronómicos. Y estos servicios no van a ser servicios escogidos al azar, sino que van a estar escogidos cuidadosamente para que reúnan una serie de requisitos, que sean servicios de calidad que les permitan estar en este centro. Estará formada por un área gastro que se ubicará en torno al ágora central en el que nos encontramos y en ella existirá una amplia oferta gastronómica, toda ella conectada con la dieta mediterránea. Business y Life, ambas facetas que se complementarán en este nuevo espacio y también se potenciarán mutuamente, influyendo muy positivamente tanto a la efectividad como al ánimo general de las empresas.
A la muntanya, a la cantina Cocentaina, ha posat en marxa una plataforma virtual per a la celebració de la Fira de Tots Sants en la primera edició no presencial. Els condicionants de la pandèmia mundial de coronavirus han modificat la planificació habitual del gran esdeveniment comercial de la muntanya a la cantina, la Fira de Tots Sants de Cocentaina. El certamen no coparà enguany la immensa majoria del casc urbà contestà amb centenars d'expositors, sinó que haurà de fer-ho de forma virtual. L'organització ha considerat que aquest format és el més indicat, tenint en compte les restriccions imposades per a mantenir la salut pública. La vessant cultural sí que es mantindrà, però amb mesures de prevenció anti-Covid. La fira comptarà amb un total de 64 expositors que mostraran els seus productes a l'aparador virtual i de caire autonòmic que ha activat el certamen. La major part d'ells provenen de terres valencianes i especialment de les comarques que envolten el comtat. Abarquen bona part dels productes que habitualment es troben a la fira, entre els que destaquen la maquinària agrícola, l'automoció, la tecnologia, el medi ambient o l'alimentació. Les seues ofertes estaran a l'abast tant en la plataforma habitual del certamen com a les seues xarxes socials. Esa part comercial de fira, la que aglutina esa quantitat de gent, ese mig milió de persones que habitualment ens visiten als nostres carrers, puguen seguir disfrutant d'aquestes ofertes, d'aquestes promocions de fira que ens proporcionen els comerços i els establiments que de forma habitual tenim en els nostres carrers, però la diferència és que aquest any cadascú estarà a la seva casa, estaran als seus establiments. La gent que tenia pensat vindre a visitar el sector de l'automoció, de la maquinària agrícola, del turisme, podrà continuar fent-ho en lloc de vindre als carrers de Cocentaina, a aquests establiments on es duen a terme aquestes activitats comercials. Estem molt contents perquè ens han recolzat en aquesta iniciativa 64 grans expositors de tota la comunitat valenciana i tenim també el recolzament del comerç local, l'hostaleria local. A banda de les vessants comercial i cultural, que es mantenen amb els condicionants de la crisi sanitària, la 674 Fira de Tots Sants de Cocentaina tindrà una important novetat. Es tracta de la convocatòria del concurs AOB Forum, que tracta de trobar el millor oli d'oliva de tot el món. Ho farà convocant a les empreses del ram que vulguin participar a enviar 4 mostres dels seus olis abans del 10 de novembre. Cal tenir en compte que aquest producte és una de les estrelles de la dieta mediterrània i que a l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla existeixen cooperatives i almàsseres susceptibles de participar. El primer concurs internacional d'or i Fira de Tots Sants, l'AOB Forum, que esperem que tinga moltíssima acceptació. És una proposta que ve de la mà de la cooperativa agrícola i que la veritat és que ens ha il·lusionat moltíssim perquè fem un poc memòria d'aquestes arrels agrícoles de la nostra fira i esperem que en els posteriors anys, en aquestes següents edicions de fira, puguem també seguir disfrutant d'aquest concurs internacional d'oli. Els resultats d'aquest concurs internacional amb què comptarà la fira d'enguany es coneixeran durant la setmana del 21 de novembre, un mes que abarcarà completament el certamen contestà. I avui recordem una setmana després de la seva mort al valencianista Españeta. Ho fem de la mà de dos valencianistes de renom, David Albelda i Fernando Gómez. Fa just una setmana vam dir adeu a Bernardo Españaedo Españeta, que comptava amb 82 anys d'edat. Ell ha sigut un dels personatges més carismàtics de la història del València, ja que va treballar durant més de mig segle encarregant-se del material esportiu i ha vist passar grans generacions de místers, directius i jugadors pels vestuaris. Avui, dos exvalencianistes de Solera i actuals entrenadors d'equips de les nostres comarques, David Albelda de la Geneta i Fernando Gómez del Benigànim, recorden la figura d'un treballador irreprochable. Fue un día muy triste, el conocimiento de la noticia pues ya supuso un golpe duro, porque Bernardo, Españeta ha sido una persona querida por todos. Yo creo que cuando eres persona hay dos cosas que buscas prioritariamente, ¿no? Y es el ser feliz primero y luego que seas querido por la mayoría de las personas, ¿no? Y en este caso yo creo que él era feliz
y fue muy feliz en el Valencia y en su Valencia, pero además era querido por todos, ¿no? O sea, yo creo que Spañeta fue una persona que consiguió pues lo que casi todos deberíamos encontrar, ¿no? O buscar, por lo menos, pero sí fue una terrible pérdida. Bueno, estas cosas pasan en la vida y sinceramente pues nos ha dolido mucho que esto sucediese y bueno, pues estuvimos acompañándolo y nada más, ¿no? Rezar por él, recordarlo como se merece que lo recordemos y a continuar. Yo creo que les mostres de cariño que se han vist de Tolomón alrededor de Spañeta ya venen a dir lo que ell era per al València, un home que ha viscut, que no li importava fer totes les hores del món al servici del València i que a més els que hem tingut la sort de conèixer-lo en un vestidor pues, estava sempre interactuant en tots, donant bon rotllo, bon feeling i és d'aquests tipus de persones que evidentment, com ha passat, sempre se recordaran, no? Spañeta era tan volgut per tot aficionat che que molts jugadors recent arribats es sorprenien quan en les presentacions a ell se li dedicava l'ovació més estrepitosa. Spañeta! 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 Més coses, l'Oceanogràfic de València ha incorporat un gran peix serra de 4 metres i quasi 170 quilos. El viatge fins a València ha constituït una fita en el transport animal a Europa i a la resta del món. Al voltant de 30 professionals han intervingut en el trasllat, instal·lació i aclimatació de la serra. L'Aquari de València es converteix així en un dels pocs centres que tenen dos peixos serra en les seues aigües. Creo que dar la oportunidad al visitante de que en el Oceanográfico encuentre un pez que no se va a encontrar en su vida, en su medio natural, y que ello pueda despertar en el visitante un poco, pues, de alguna forma, cómo puedo colaborar o qué puedo hacer para, pues bueno, que estas especies de animales y otras muchas que están en amenazadas o en peligro de extinción, pues no acaben extinguiéndose, sino que bueno, pues a base de programas de conservación y demás, pues consigamos que o se mantengan las poblaciones existentes o incluso pues que crezcan, ¿no? Se n'anem fins a l'àmbit cultural del Corte Inglés, que ha celebrat una trobada d'escriptores valencianes a motiu del Dia de l'Escriptora Femenina. El Corte Inglés ha celebrado el Día de las Escritoras y su pasión por la escritura en ámbito cultural. Con motivo de esta conmemoración, las autoras valencianas Ana Noguera, María García Lliverós y Rosario Raro ofrecieron una charla llamada La visibilidad de las escritoras valencianas en el mundo editorial, tres experiencias. Me parece muy importante que el Corte Inglés y ámbito cultural apoyen que la cultura es segura y que tenemos que estar aquí e ir empezando a concienciar que no solo hay que consumir cultura cuando se está confinado, que tanta falta nos hace. Ha sido un intercambio de opiniones, con un debate interesante, ¿no? Y en fin, lo importante es que nos hace pensar, nos anima a continuar trabajando y lo pasamos bien. Porque había muy buena materia prima, porque claro, la participación de María García Lliverós y de Ana Noguera ya era una garantía de éxito. Y después la propia estructura, pues así alternada con las intervenciones breves, pues yo creo que ha cumplido su papel, ¿no? Además, el acto contó con la intervención de Paloma Che, ganadora del segundo premio nacional de Poesía Viva, quien recitó algunas de sus poesías. Todo el mundo de la literatura es difícil, a eso sí le unimos que eres escritora, que estás en un género literario que no es muy popular y luego ya si le añadimos, por ejemplo, en mi caso, que soy de origen migrante, ¿no? O sea, son varias cosas que bueno, son muy necesarios estos espacios para visibilizar, ¿no? Todas estas cosas y hablar de ellas, porque un poco lo que se dice, ¿no? Si no se habla de ello, es como si no existiera el problema. De este modo, el Corte Inglés ha querido rendir homenaje al trabajo que realizan las escritoras valencianas, un acto que cumplió con el protocolo anti-COVID mediante un aforo reducido a 30 personas. Para ámbito cultural es importantísimo dar a la mujer todo el protagonismo que se merece en el ámbito cultural y en el ámbito literario y devolverle esa situación de equiparación con el hombre que ya está alcanzando prácticamente en todos los órdenes de la vida y que en el mundo literario y en el mundo cultural no puede ser diferente. Ámbito cultural del Corte Inglés, consciente de la situación sanitaria actual, ha querido difundir el evento íntegro en la web y en las redes sociales para que cualquier usuario pueda visualizarlo. Un merecido reconocimiento a las escritoras y su pasión por la escritura.
I fins ací arriba el nostre espai informatiu d'avui. Recorden que nosaltres tornem demà a la mateixa hora i que tenen tota la informació a les nostres xarxes socials. Fins demà.